nos reunimos en el Salón de Plenos del Ayuntamiento de Gandía para presentarnos oficial y públicamente la ciutat de Gandia. Hem volgut fer aquest dia perquè coincideix amb la data en què l'Assemblea General de les Nacions Unides va aprovar l'anomenada Convenció sobre els Drets dels Infants en 1989. Aquesta convenció va servir perquè tots els xiquets, xiquetes i adolescents del món tingueren el reconeixement d'una llei internacional obligatòria. Nosaltres, com a consellers i conselleres, representem tota la infància de Gandia. Hem estat seleccionats democràticament entre els nostres companys de classe dels cursos de 5è i 6è de primària. Som alumnes de tots els centres educatius de Gandia, adherits al projecte de participació infantil i de promoció dels drets de la infància denominat Consell de la Infància de Gandia. Amb la Constitució del Consell de la Infància de Gandia es garanteix, per tant, l'acompliment dels drets dels xiquets i xiquetes. Volem dir-vos que estem molt contents de poder ser portaveus de la infància de Gandia, de poder transmetre les nostres idees, compartir-les amb tots i de ser escoltats. La nostra principal funció és la de formular propostes i recollir queixes per a la millora de la ciutat de Gandia. Nosaltres, les xiquetes i els xiquets, som una de les parts més importants de la societat, ja que som el present i el futur. Per això, amb la Constitució del Consell de la Infància, volem reivindicar totes aquelles situacions injustes i crear una infància activa i participativa. És per això que amb aquest manifest volem alçar la nostra veu com a ciutadans i ciutadanes de ple dret que som, per fer de Gandia una ciutat més sostenible, inclusiva i amigable. Alguns de nosaltres, des de novembre de l'any passat, ens hem reunit els dissabtes per la vesprada via telemàtica per poder compartir i exposar a l'àrea d'infància de l'Ajuntament les problemàtiques que observem a la nostra ciutat. De totes les reunions celebrades van sorgir propostes de millora per als nostres barris i els nostres col·legis, entre d'altres aspectes. El mes de juny ens vam reunir públicament amb vosaltres per presentar les propostes de millora, totes elles consensuades per l'anterior Consell de la Infància corresponent al curs 2020 i 2021. I ens tornem a reunir per a demanar-vos a vosaltres, alcalde i regidor de la nostra ciutat, una resposta per a solucionar aquests problemes. Com a membres del Consell de la Infància, volem també visibilitzar aquells fets que no es compleixen i que estan contemplats en la Convenció dels Drets de la Infància. En aquest sentit, ens comprometem a col·laborar amb els adults donant la nostra opinió, perquè tinguem present la nostra mirada a l'hora de prendre les decisions de la ciutat. També ens comprometem a posar de la nostra part sent respectuosos i tenint cura de les instal·lacions i millores que hem proposat a l'Ajuntament de Gandia. També continuarem proposant iniciatives a través de la realització d'activitats relacionades amb el medi ambient, la igualtat, la inclusió i la sostenibilitat per aconseguir tenir un món millor per a tots i totes. Especialment proposarem activitats sobre els drets de l'infant configurades sobre 4 principis fenomenals: la no discriminació, l'interès superior de l'infant, el dret a la vida, la supervivència i el desenvolupament i la participació. També ens comprometem a respectar les opinions de tots i així poder desenvolupar una participació més enriquidora. A més, ens comprometem a donar continuïtat a la tasca realitzada pels anteriors consellers i consellers pel que fa a la participació infantil i adolescent. Volem dir també que ens unim a la celebració d'un fet important per a nosaltres, ja que Gandia ha rebut el segell de Ciutat Amiga de la Infància. Un reconeixement atorgat per UNICEF, prestigiós organisme que vetlla pel benestar de la infància i del que aquesta vesprada comptem amb la presència d'alguns dels seus membres en aquest plenari de Constitució. Aquest reconeixement, que estarà vigent fins 2024, és fruit del treball realitzat per nosaltres i per tots els xiquets i xiquetes que han format part del Consell des de la seva constitució en novembre de 2018.
La ciutat de Gandia compta el Pla Local d'Infància i Adolescència. Es tracta d'un document estratègic en el que apareixen mesures per a millorar el nostre benestar. Com a representants de la infància, participarem també en que aquestes accions es duen a terme en temps i forma. Des del Consell de la Infància treballem també amb una manera alineada amb els objectius de desenvolupament sostenible ODS recollits a l'Agenda 2030. També incloïm tindre de les nostres propostes accions relacionades amb la recuperació de l'espai públic per a les persones en general i per a la infància en particular, especialment les relacionades amb el joc al carrer. En resum, el que volem dir a través d'aquest manifest és que tenim dret a opinar i a ser escoltats en els termes que ens afecten, ja que som ciutadans de ple dret, però també ajudar la ciutadania i els adults a la configuració d'una ciutat més democràtica i equitativa. En definitiva, assumim el repte, un any més, sent conscients de la responsabilitat que el nostre paper comporta. I és per això que treballarem coordinats amb respecte, responsabilitat i compromís per aconseguir tindre una ciutat millor per a tots i per a totes. Sols ens queda donar les gràcies a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, i als regidors i regidores presents per donar-los l'oportunitat de comptar amb el Consell de la Infància de Gandia. Gràcies per continuar confiant amb nosaltres per desenvolupar la important tasca de consellers i conselleres. Donem les gràcies també a les aportacions realitzades pels anteriors consellers i conselleres i esperem les noves propostes dels xiquets i xiquetes de Gandia. Finalment, agraïm també el suport de les nostres famílies, amics i mestres per la seva assistència avui en la constitució del Consell de la Infància del curs 2021-2022. Moltes gràcies a tots i a totes per la vostra atenció.